Clarament hi havia coses culturals que sí que semblaven semblants però no ho eren. Vull dir, el tema de conèixer tanta gent amb tanta facilitat, potser a Itàlia no funciona. A més vaig adonar-me que el català i l'italià s'assemblaven molt més que el castellà i l'italià en moltes paraules, en la construcció sintàctica. Llavors me'n recordo que vaig veure un ròtulo amb magazzem, in italiano è magazzino. Llavors, cap problema perquè fa la llengua. I vaig començar amb plats bruts, amb subtítols. Després tenia llibres de Quim Monzó que anava llegint, perquè al llegir és més fàcil, diguéssim, que per entendre. I així anava parlant per tot arreu en català, amb el meu català. Per la resta no he necessitat cap adaptació més, vull dir, al final és una societat com la nostra, no hi ha molta diferència entre aquí i Itàlia. Quindi la forza delle associazioni è molto più potente, più lontano sei dall'Italia, più potenti sono le associazioni. Quindi noi qui a Barcellona, a parte questa che ti dico è la più antica, le altre che si sono formate solo per gruppi di ragazzi che si sono uniti, hanno creato molto sul virtuale, soprattutto appoggiandosi su questi movimenti dell'Erasmus, che è la nuova maniera di emigrare. A mi no em passa. De fet, sé que hi ha una red de professionals, una xarxa de professionals que es veuen, que socialitzen, que fan intercanvis, em conviden, però jo no, per un tema logístics principalment, no hi vaig, no hi puc anar, m'agradaria. I de fet, italians aquí en conec un parell per Twitter, però personalment no en conec cap. Com tots els pobles que se'n van d'una terra que perceben com menys lliure, és més natural, tots els pobles, és més natural associar-se a l'estranger perquè necessita d'una certa manera reconnectar-te amb la teva comunitat. Un element molt important d'agregació italià és el menjar. Tothom, jo també inclòs, m'agrada molt anar a restaurants italians, tu parles amb restaurants italians, estàs allí. El menjar és un element molt important agregatiu per als italians.